la parròquia de Santa Maria del Pla, del Pi. Els més que famosos gegants del Pi ja eren coneguts a la ciutat almenys des del 1669 i el 1662 naixien els actuals Mustafà i Elisenda. Ell, ferreny i seriós, en cimitarra i turban, no passa rei de pell comú. Ella, dolça i elegant, amb aspecte de diva, és una dama blanca de llegenda. El seu ball, alegre i a bon ritme, l'aparell dansa fent un seguit de girovoltes sense solució de continuïtat en una trobada amorosa i impossible, segueix la popular melodia que porta el seu nom i que els ha fet conèixer per arreu. La coreografia d'aquests balls és de Xavier López i els balladors són membres de l'associació d'amics dels gegants del Pi. Els gegants del Pi! Mustafà i Elisenda, l'escenari, els ministrers del camí ral.